començar aquesta gala de l'esport 2026. Aficionats, clubs, entrenadors, jugadores, entrenadores, que feu que la salut de l'esport a casa nostra sigui de ferro i que creixi any rere any. Estic molt emocionada, molt agraïda. Moltes persones darrere, en particular evidentment l'equip amb el que aconseguim els campionats del món. Als meus amics, a tot el Consell Esportiu, que també durant 7 anys estic aquí. Com la determinació i la confiança en un mateix. Sí, bueno, començo. Vinga, va. Rebaixes molt quan ell guanya, però quan perds també ho passes malament. Gràcies i enhorabona a totes i tots.